Un jove de Llaurí, que volia ser pintor, acudia a un gran mestre que naturalment vivia a Riola. Aquest li va dir que li portara el seu millor quadre, aquell quadre que destacara d'entre tots els altres, aquell que fora la seva gran obra d'art. Li costa prou de decidir, però a la fi el trobà i se l'emportà. Quan el gran mestre la va veure, li va dir: «Com et sents? Creus que has aconseguit la teua millor obra?» «Espere que vostè m'ho diga», respongué insegur el xic. «Doncs, sincerament, encara no has arribat». El jove, trist, torna a sa casa i comença un altre quadre que superara l'anterior. Quan l'acabà, torna al mestre i aquest li va dir: «Com et sents? Creus que has aconseguit la teua millor obra?» «Espere que vostè m'ho diga», respongué insegur el xic. «Doncs, sincerament, encara no has arribat». I així durant alguns anys. Un dia, l'alumne va sentir que aquell sí que era la seua millor obra. Estava totalment convençut. Content, li la portà al mestre. Aquest l'examinà amb detall i li va dir: «Com et sents? Creus que has aconseguit la teua millor obra?» «Aquesta vegada crec que sí ho he aconseguit, però espere que vostè m'ho diga». «He de pensar-ho. He d'estudiar el quadre. Torna demà». El jove, eufòric, l'endemà anà a un cafè. Es juntà amb altres alumnes del mestre i els contà el seu gran èxit. Tanmateix, un d'ells li va dir: «No sé per què estàs tan satisfet. Acaba de parlar amb el vell mestre i no ha parat de criticar el teu quadre. Diu que no té cap valor». El pintor, furiós, corregué a casa del mestre i li va cridar tot enutjat: «Com pot parlar així del meu quadre? És injust, és una gran obra d'art. No hi ha dret que me la destrosse sense més». El vell mestre va somriure i li va respondre: «Per fi, per fi, has arribat!» És convenient demanar l'opinió, però qui ha d'estar més convençut d'encertar-ho és un mateix i no ser un titella dels demés. És molt important tindre autoestima sense passar-se'n i, sobretot, estar convençut d'allò que es pensa i es fa. Cal deixar sempre una porta oberta al diàleg i al canvi d'opinió. I si no tenim sempre raó, nosaltres o aquells els que adorem en excés? Hem de valorar les idees i reflexionar sobre elles i no seguir el líder sense pensar.